enhorabona per la part que et toca, perquè avui estem d'estrena, estem d'enhorabona, estem contents i feliços, perquè el millor pàdel català, via streaming, per tothom. Sí, això és l'inici d'un projecte estratègic de la federació que ens ha de donar molta volada, perquè ens ha de donar el que tots pensem que falta una mica en el pàdel en general, que és difusió, no? Llavors, quan tens difusió, tens possibilitat de captació. I això és molt bo tant per la pròpia federació com pels jugadors i jugadores que tindran molta visibilitat i això els ajudarà també a captar més col·laboracions, més patrocinadors. Pels clubs també és bo perquè tenen una exposició mediàtica difícil d'aconseguir en els temps que corren i a través del pàdel també es donaran a conèixer la seva implicació en aquest esport. O sigui que penso que és un projecte guanyador, que és bo per tots i que avui comença. Bé, jo veig que continua sent un circuit de referència, continua sent el millor circuit de l'Estat. Jo aprofito públicament per felicitar-vos a tots per la feina que feu. I bé, les xifres continuen demostrant que estem en el primer lloc, que continuem creixent, més de 130 proves, més de 18.000 llicències, 250 clubs federats, amb una enorme implicació del teixit de clubs que tenim a Catalunya i això fa que continuem en la ruta de l'èxit, en aquest cas amb tots els circuits de competició que tenim i ara reforçat amb aquest projecte que ens donarà molta més visibilitat. Com dèiem, ara comencem, aquest any farem 3 proves, comptant aquesta, i la idea és que l'any que ve això com a mínim es dupliqui o es tripliqui, amb la qual cosa aquest circuit que avui ja és el millor de l'Estat continuarà sent-ho i a més amb molt més reforç, amb molta més solidesa i amb molta més exposició al gran públic.